Si un agent de policia actua fora de la llei i vulnera drets fonamentals, però després no s'aconsegueix identificar-lo, no s'investiga, no se'l sanciona, quin missatge estem donant? Quin missatge s'està donant des de la institució? El missatge de que no passa res. Si es dona un missatge de que no passa res, seguirà passant. Darrere d'aquestes mancances hi ha persones. Quan aquest Parlament de Catalunya va ordenar, va decidir que no hi hagués cap cas més com el d'Esther Quintana i per això es van prohibir les bales de goma, va donar una ordre molt clara a tots i a totes. Qüestió que a hores d'ara s'ha fallat. I s'ha fallat perquè els mecanismes actuals no funcionen. 3 persones han perdut l'ull per impacte de bala de foam. Com pot ser que el cos de Mossos d'Esquadra i la Conselleria d'Interior sàpiga que disparar aquest projectil provocarà lesions severes i autoritzi a disparar-lo a una distància menor? Si volem avaluar el nostre model policial, és clau que s'avaluï quins són els seus mecanismes de control i avaluació del cos. És clau, perquè si no el model falla. Cal que una mala praxis policial que vulnera els drets fonamentals tingui conseqüències. Perquè el que no és normal i és una anomalia és que la gent vagi a entitats com la nostra per poder denunciar amb seguretat, cosa que ara mateix no es fa. Mai hem vist que un cas de violència policial s'iniciï la investigació a iniciativa d'un superior jeràrquic. És que no ho hem vist mai, mai. Això sí, hem vist altres coses. Hem vist tot el contrari. Els hem dit, la nostra entitat, des de 2016, més de 650 casos. Nosaltres ho farem, però no és la nostra responsabilitat, és la responsabilitat de l'administració.